Pues vamos a ver qué se cuece por el pueblo. I me'n dius TV3... I me'n dius TV3, cada queix. Wim, Sí, t'estimo. jo també t'estimo, guapa. El far de cada que sí, i punto. Hem de vorejar... Comencem el dia 31 de desembre. Per aquest any que ve em proposo ser més pacient, no preocupar-me tant per les coses i no estar tant de temps a la puta uni perquè no és casa meva. Tinc una altra vida i unes altres coses que fer. I em prometo estar sempre al teu costat i estimar-te molt i més. Per aquest any que ve Més, fort. em proposo vèncer l'ictus, ser més pacient, igual que tu, gaudir de la vida i estimar-te encara més. Uah! Ja està. Entrem a casa del veí. Emma, Hola! què tal? Molt bé! Ja és la nit. Fins any Sí. a la Grita. A la grita. Mira, Manfredo. A Navidad. Sola millona. No sé qué se verá, pero bueno. Hola, estem a 2015, 1 de l'1 del 2015. Ja estem recollint. Ja he fet la maleta per marxar, que hem de deixar ja l'hotel i vinc a fer una tournée per l'hotel.
aquí, ja és quasi la una. Estem aquí al costat del mar, Chachi. Sí. Amb la Peque 26 ahí otra vez estirada. En su vida, en su ritmo. Besito. Ah. Me quita. Adiós. Adiós. Adiós.